donem moltes gràcies a la Núria per tercera vegada, perquè per nosaltres, les persones que ens dediquem a aquesta matèria en concret, és un gust que ens puguin convidar a qualsevol lloc, perquè qualsevol moment que nosaltres tinguem per poder fer una miqueta de conscienciació del que ens trobem en el dia a dia, vol dir que els atacs de qualsevol persona dolenta seran menys efectius, perquè ja hi haurà més persones que estaran conscienciades i per tant tindran les defenses una miqueta més altes. Avui intentarem que vosaltres sortiu d'aquí d'una banda sabent quins són els tipus d'atacs que hi ha que són més comuns i quines són les mesures que podrem prendre nosaltres per intentar defensar-nos d'una manera molt proactiva. A mi mai m'ha passat a la vida que em vingui un client per dir-me que té interès en saber què passaria si l'ataquessin. A mi sempre em ve, moltes gràcies, sempre em venen els clients quan tenen una situació que generalment és de crisi provocada per un problema de reputació o provocada perquè els està generant una conseqüència reputacional però que el seu origen és en una falta de seguretat o de privacitat, ja sigui per la via personal o ja sigui per la via professional. I veureu que no estan tan deslligades, que moltes vegades ens arriba un client perquè ha tingut un problema que aparentment sembla que sigui personal però que li acaba afectant a la seva vida professional. Aquest matí hem estat fent classes a Mossos d'Esquadra, jo soc professora de Mossos d'Esquadra i d'uns altres cossos policials i d'alguna agència d'intel·ligència privada, en el que estem intentant fer és generar que ells sàpiguen com prendre les denúncies perquè siguin el més efectives possible a l'hora de fer tot el procés judicial. Per tant, no som ni més ni menys coneixedors pel fet de ser policies, ni estem més preparats perquè estiguem en el món de la seguretat. Al final, hi ha una frase que és mítica i és que la part de la cadena més dèbil sempre és l'humà. Aquí podem parlar de moltes mesures tècniques, us podem explicar que heu de navegar d'una manera determinada, tenir el mòbil protegit, però al final som nosaltres mateixos els que ens estaríem posant en risc prenent o no prenent algunes mesures tan tontes com poder configurar, per exemple, bé la privacitat de les nostres xarxes socials. I aquest matí, que era una classe per tota la unitat de violència de gènere, en el que més estàvem fent atenció és en que les víctimes puguin controlar la seva pròpia exposició a internet sense que estiguin mans de tercers, sense que elles ho vulguin. Si nosaltres ara ens fem una pregunta, que jo començaré fent algunes preguntes i després us presentaré l'equip, algunes preguntes que us puc fer així a l'atzar seria: quants coneixeu casos propers o propis de diferents situacions? Com per exemple, a quants li han publicat a internet informació que ells no volien que estigués publicada? Una persona, dues persones, jo puc aixecar la mà, quatre, cinc. I què heu fet? Heu demanat l'eliminació? Heu posat una denúncia? Us heu intentat posar en contacte amb la persona que ho estava publicant? Hi ha moltes vegades, jo tinc una amiga, una molt bona amiga mallorquina, que ella mai ha volgut tenir xarxes socials. Però una vegada la vam convèncer perquè tingués Facebook, perquè com ella estava a Mallorca, doncs així estava més al dia de la seva vida. I a la segona setmana ens va demanar que per favor esborréssim tot el que havíem fet, perquè ella va anar a un casament, el casament se li va anar a les mans i van començar a pujar els seus amics algunes publicacions que a ella no li interessaven. Val, doncs, ella tenia contacte directe amb nosaltres i ho vam poder treure, però i què passa si ella accedeix a no tenir presència a internet però hi ha uns tercers que ho estan publicant sense el seu consentiment? I això passa contínuament. Poden ser fotografies, poden ser vídeos, però també poden ser coses tan tontes com comentaris en contra o a favor d'una persona. Us preguntaria també si vosaltres sabeu quines informacions hi ha a internet amb el vostre DNI o amb els vostres números de matrícules o amb l'adreça de casa vostra o amb el telèfon fix o amb el telèfon mòbil. Sí? Algú ha fet la cerca? Sí. Ah, bueno, clar. Això és... Molt bé, molt bé. Nosaltres recomanem sempre tenir unes mínimes alertes, són alertes de Google, que són de caràcter gratuït, perquè el producte som nosaltres, per això és gratuït. Aleshores, si ens anem a una pàgina que és Google Alerts, podem donar d'alta alertes amb els noms i cognoms, amb el DNI, telèfon, matrícules. Podríem posar també, per exemple, un pseudònim, l'usuari que utilitzem a xarxes socials, de manera que quan alguna vegada es publica una informació
Relacionada amb aquestes dades, automàticament ens arribarà un correu electrònic que ens avisarà de que s'ha fet pública aquesta informació. Pot ser que sigui un organisme oficial que ens hagin posat una multa, o podria ser també que alguna persona estigui venent la seva moto o el seu cotxe, hagi pujat la informació i part d'aquesta informació sigui la matrícula. Molt bé, això seria en un moment determinat, però després aquesta informació l'hauríem d'eliminar. El que no podem anar fent és anar deixant engrunes de pa amb la nostra identitat digital, perquè després aquesta informació és potencialment un risc per nosaltres i pel nostre entorn. Un exemple, aquest matí els deia, hi ha un grup de policies que són de les primeres generacions de Mossos d'Esquadra que van tenir la mala sort de que el DOC, el document oficial de la Generalitat, doncs els hi va publicar fins al 2004 noms i cognoms, DNIs, números de TIP i quin és el càrrec que ells tenien. Clar, tu si comences a Seguretat Ciutadana i només has d'anar fent patrulles pels barris, bueno, en principi no seria tan greu. Però i ara què passa si tu vas ascendint al cap dels anys i comences a treballar, per exemple, a la Unitat d'Informació Antiterrorista? Aquí ja no mola tant, i menys estan en l'alerta 4 que estem, perquè qualsevol persona que fes una cerca en aquest document podria veure quin és el nom i el cognom d'aquesta persona i després podrien fer una cerca contra Google per veure quines informacions hi ha. Doncs això, que és un públic potencial, per exemple, uns policies, el mateix li pot passar a una persona, això crec que no he estat jo, perquè hauria d'haver desactivat, el mateix li podria passar a una persona que fos absolutament anònima, perquè un és anònim fins que ho deixa de ser. Per exemple, si nosaltres estem com a responsables d'una empresa, anem a posar un cas real, el president d'una empresa, l'IBEX 35, veia que se li estava acabant ja la seva carrera professional i va decidir que donava d'alta una empresa amb el seu nom. Clar, al donar d'alta l'empresa, ja sabeu que el registre mercantil és un registre públic, accessible per qualsevol de nosaltres, i que aquestes informacions, per tant, les fa públiques, doncs apareixia en el seu registre noms i cognoms i com l'adreça que havia donat d'alta era la de casa d'ell, mentre seguia sent president d'una empresa de l'IBEX 35, es va publicar quina era l'adreça. Clar, si jo sóc un dolent o si jo vull fer, per exemple, competència deslleial, el primer que faré és fer-me alertes de Google amb les informacions que a mi m'interessen i quan es publica alguna cosa, aprofitar-ho. És el que nosaltres li diem un risc potencialment per explotar. En aquest cas, l'atac més senzill que va rebre va ser un cotxe a la porta de casa que té un ordinador, que té una antena que és un sniffer, que el que va fent és anar contra la wifi, esnifeja tota la informació que hi ha en aquesta wifi i se la descarrega. I a més ho pot estar fent a temps real. No cal que aquella persona estigui allà. Només que hi hagi una sèrie de tràfic de dades en aquella wifi, les persones ho poden estar agafant. Això és una cosa que és molt més habitual del que ens podem imaginar. De fet, ens demanen que si podem cometre alguns tipus de delictes, ens ho demanen amb molta naturalitat. Et diuen, mira, jo vull saber quins són els preus els quals compren a una sèrie de proveïdors aquesta empresa. I pregunta, no? Els dic, bueno, però què voleu que fem? Mystery shopping? Voleu que comencem a treballar amb ells? Que... No. Això per la wifi. I tu dius, ah, molt bé. Accedir il·lícitament a les comunicacions d'una persona és un delicte. Si a més té un agravant perquè la informació és corporativa, encara és molt més greu. Que la tinc encetada. Doncs això que ens ho demanen amb tanta tranquil·litat és una cosa que els dolents ni tan sols es plantegen si és o no és delicte. D'entrada, accedeixen a la informació, després ja veuran cap a quins canals li intentaran donar sortida. Abans d'entrar, hem estat amb la meva companya Mila buscant una sèrie d'informacions sobre diferents dominis. Hem buscat dominis sobre la Generalitat, hem buscat dominis sobre l'Institut, hem buscat dominis sobre AMPAs, per exemple, tots més o menys podem formar part d'una associació de mares i de pares i a veure quines són les informacions que anàvem trobant per internet. Doncs la major part de les informacions que hi ha no són voluntat de les persones que les estan publicant, perquè no tenen consciència de que aquella informació està a internet. I això pot ser que no ens passi res, però pot ser que ens trobem, i el món està ple de bojos i de boges, que aquella informació en algun moment determinat li puguin treure un rendiment.
Algú coneix alguna persona que li hagin suplantat la identitat? Una, dos, tres, quatre. Bien, bien. Ah. Què fem quan algú ens està suplantant la identitat? Una queixa. Una queixa a la plataforma, no? Sí. Vale. Esborraríem la informació? Demanaríem esborrar la informació? No, si la plataforma respon, la plataforma s'encarrega d'eliminar-ho, no? Val. Si nosaltres fem això sense haver fet una certificació digital abans, podrem perdre la prova. I si no hi ha prova, no hi ha delito. Per tant, el primer que haurem de fer, si ens trobem amb que algú està intentant fer una suplantació de la nostra identitat, pot ser que sigui simplement una suplantació d'identitat a internet i que no l'estigui utilitzant per la resta dels àmbits de la seva vida. Però el que hauríem de fer, punt número 1, és certificar digitalment totes aquelles informacions que siguin utilitzades per suplantar la identitat o qualsevol tipus de delicte que nosaltres estiguem identificant que és un delicte. Per què? Perquè si després ens animem i posem una denúncia, si no els hi podem aportar aquesta certificació, allò no té cap tipus de validesa. I el típic de he anat a Mossos i he fet una captura de pantalla i els he donat, això, com us trobeu amb mi a un judici o amb una advocada penalista, no serveix d'absolutament res, advocada o advocat, eh? Perquè els penalistes especialitzats en tecnologia, el primer que fan és a veure la forma. Si hi ha un defecte de forma, automàticament s'ho carreguen. I hi ha casos que són supergrans, que ens estan costant molts i molts anys. Per exemple, amb un ens ha costat 4 anys que tingués un ingrés a presó, perquè cada vegada que cometia un delicte el que feia era que robava el dispositiu, carai, sí que pesa, robava el dispositiu, se l'enduia i aleshores amb ell s'enduia la prova. Quan la persona se n'adonava que havia estat estafada, anava a buscar els correus i anava a buscar les publicacions i ja no era accessible. Per tant, el primer que farem és fer una certificació digital, que us deixaré dues empreses, hi ha una que és de Barcelona i nosaltres tenim un acord amb ells, que és Save the Proof. Teniu un codi de descompte d'un 15%, és una eina molt econòmica, però quan has de fer certificacions massives, doncs en aquest cas va bé. Save the Proof el que et fa és, tu poses un enllaç, el que sigui, un perfil a Twitter, una Facebook, un WhatsApp web, el que sigui, i aleshores ells automàticament fan la certificació en versió vídeo o en versió PDF, li aporten un hash, que és un número únic que pertany a aquest arxiu o a aquella captura en un moment determinat, i que això té validesa suficient com si fos un acte notarial. I de fet és més econòmic. I a part, no depens d'anar al notari a que doni fe amb els seus sentits, no ens en oblidem. Perquè en aquest cas no només donen fe amb els seus sentits, sinó que el que estan fent és dir-te que tal dia, a tal hora, en aquella web existia aquella informació i que s'ha captat des d'aquesta IP. Per tant, punt número 1, guardarem la informació i punt número 2, el que farem és sol·licitar que s'elimini aquesta informació, perquè el mal no cal que l'estiguis allargant tota la vida in eternum. Tu pots estar patint una suplantació d'identitat o unes calumnes i unes injúries, però quan tu ja demanes l'eliminació, aquell mal és una miqueta més temporal. Assetjaments o sextorsions. Què faríem davant d'una sextorsió? Ara que està ple de sextorsions. I us asseguro que esteu a una persona d'algú que l'hagin sextorsionat de manera real, aportant vídeos i fotografies, o simplement amb un correu electrònic que els diu: hola, la teva contrasenya és aquesta. Tenim fotografies i vídeos teus que són de caràcter eròtico-festiu i si no ens pagues X bitcoins o X quantitat de dòlars o d'euros, les farem públiques. Què passa? Aquí el mas pintau té alguna cosa que igual no li faria massa gràcia que es fes públic. I per tant, si t'estan aportant una cosa que et dona certa credibilitat, com podria ser, per exemple, una contrasenya, tu automàticament dius, ui, vaya que no vaya a ser verdad. Què és el que hauríem de fer? En aquest cas, si us estan donant una contrasenya, que és una contrasenya antiga, si us en recordeu de quina és la vostra contrasenya, aleshores el que heu de fer és passar automàticament d'aquest correu electrònic, mai es contesten aquests correus electrònics, i si voleu, ens podeu fer arribar el correu eliminant la contrasenya, perquè no ens interessa tenir contrasenyes de ningú. Per què estan fent això?
Perquè quan nosaltres ens donem d'alta a LinkedIn, Facebook, Twitter, Instagram, el que sigui, totes aquestes contrasenyes que nosaltres estem aportant junt amb les nostres dades formen part d'una base de dades d'aquestes plataformes. Però pot ser que ataquin aquestes plataformes i que la base de dades s'hagi fet pública sense que nosaltres tinguem coneixement de que les nostres identitats, en aquest cas usuari i contrasenya, està navegant per internet de manera lliure. I el que fan aquests grups criminals és intentar aprofitar aquestes informacions que estan a internet per fer-vos creure que tenen accés a la vostra informació. I ara farem una prova. Anirem a tres pàgines, una d'elles és Have I Been Pwned, l'altra és He Sido Hackeado i l'altra és Pastebin. Bueno, anirem a una altra també, a ghostproject.fr. Amb aquestes, quan nosaltres posem un correu electrònic, algun dels que nosaltres hem utilitzat, ens dirà si la nostra contrasenya ha estat publicada en algun moment o no. I a més us dirà on s'ha publicat. I això què vol dir? Que nosaltres podrem no només saber en quin moment ens han accedit a aquella informació, sinó també si és o no és la contrasenya que vosaltres teniu actualment. Això és important perquè hi ha moltes persones que mai canvien la seva contrasenya o no sé què és pitjor, que és que utilitzen la mateixa contrasenya per tots els serveis d'internet. Esto nadie de los de aquí, clar. Això, quan nosaltres tenim una situació així, li diem l'efecte dominó, que pot ser potencialment l'efecte dominó o que ja estigui executat l'efecte dominó. Això és molt típic amb les exparelles. Bueno, exparelles xungues, eh? Clar, clar, no qualsevol exparella. Si nosaltres en algun moment de la nostra vida hem tingut les defenses baixes, hem confiat tantíssim en l'altra persona que li hem donat inclús les claus d'accés al compte bancari no comú, perquè som així esplèndidos, doncs aleshores pot ser que aquella persona hagi custodiat aquestes informacions. I què passa? Que al cap d'un temps, passi el que passi, aquella persona li ve al cap aquella contrasenya i com tingui una miqueta de ganes de gresca, i això és el meu dia a dia, utilitza aquella contrasenya en un altre servei. Per exemple, anem a provar Facebook, a veure si encara utilitzava el Gmail i pa dentro que van. Clar, si tu aquestes informacions mai les has compartit o les estàs canviant contínuament, aquest risc ja d'entrada te l'evites, perquè la temptació la poden seguir tenint, però es trobaran una botifarra, no podran trobar res. Després us farem una altra pràctica, que és la d'activar el doble factor de verificació. El doble factor de verificació és... I a la seguretat no va d'un usuari i una contrasenya, sinó que has de tenir un altre factor de verificació, que en aquest cas pot ser un missatge a través del mòbil que et doni un codi de 6 xifres, o pot ser que ens arribi una notificació, o pot ser que a través d'una aplicació que es diu Google Authenticator, nosaltres rebem un codi, posem aquest codi i ja podem anar dintre. I ens servirà pel correu electrònic, ens servirà pel banc, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, les plataformes que siguin. I per què això és molt important? Perquè si algú ha fet pública la nostra contrasenya i la prova en una altra xarxa, si nosaltres no tenim la, com li diríem nosaltres, la notificació de que aquella informació és pública o no sabem que estan intentant accedir perquè no ens arriba el codi de doble verificació, doncs podrien estar navegant lliurement dintre el nostre correu electrònic i que nosaltres no ens n'adonéssim. Per tant, farem també la pràctica de que us activeu el doble factor de verificació. Això no treu que no puguem tenir uns altres tipus de leaks d'informació. Fuites d'informació molt tontes que podem tenir. Jo viatjo bastant, vaig molt, no només per aquí prop, sinó també bastant lluny, i aleshores viatjo sempre amb els meus 3 terminals mòbils, o 4, depenent d'on vagi, i amb l'iPad, amb l'ordinador, i depèn de com, doncs amb un altre ordinador. Vale. Com haig d'estar treballant contínuament perquè ens dediquem a la gestió de crisis, vol dir que sempre has d'estar connectat, i sigui on sigui, perquè una crisi et pot venir mentre estàs de camí de Barcelona a Madrid, o de Madrid a Barcelona, o a València, on sigui. Aleshores, tots els nostres dispositius tenen una mesura física de protecció que és aquest filtre de privacitat. Aquest filtre
El que et fa és que quan tu estàs assegut al costat, ara la tinc a tope de... com es diu ara? La tinc ara a tope de brillo, però si jo estigués a l'AVE i estigués asseguda al costat, el primer que faria és anar als ajustes, li donaria a pantalla i brillo, li baixaria el brillo i ara quan estic treballant els del cantó no poden veure res. Per què? Perquè si no pots estar durant 3 hores regalant informació de quins són els teus proveïdors, quins són els teus clients, amb qui t'estàs escrivint, com es diu la teva parella, com es diuen els teus amics, que aquestes informacions vosaltres pot ser que penseu, vaya tela, quina paranoia que està vivint diària, ja. Però jo signo acords de confidencialitat i non-disclosure agreements que si els estic incomplint em puc posar en un problema de camises d'11 vares. Per tant, totes aquelles informacions que jo pugui resguardar el màxim possible ho faré. Això és una mesura. Una altra mesura, quants teniu la wifi activada per defecte? El típic que surts de casa, ala, venga, con la wifi abierta. Error. No ha d'estar mai oberta ni la wifi ni el bluetooth. Només s'han d'activar en el moment en el que tenim una wifi de confiança a la qual ens podem connectar. I de confiança no vol dir que sigui la de la cafeteria del costat de casa meva i jo estic navegant lliurement. No, sempre, sempre, sempre hem de navegar en wifis que estiguin protegides des del nostre dispositiu amb una cosa que es diu Virtual Private Network, una VPN. Aquesta VPN el que ens farà és, molt bé, ara jo per exemple m'havia de connectar a la wifi, doncs el primer que faig abans de connectar-me és anar al meu propi aplicatiu, que es diu VPN, jo utilitzo una que es diu CyberGhost i una altra que es diu Freedom, en el que quan jo l'activo el que estic generant és un túnel d'informació entre el router i el meu dispositiu. De manera que si algú estigués intentant accedir a la wifi per esnifejar la informació que hi ha, el que es trobarien és amb un mur. Això vol dir que és impossible que treguin la informació? No. Venim des d'Israel i allà hem vist que el límit és el cielo. El que tu vulguis et poden treure, però depenent de quin és el nivell d'accés a la informació o de dolent que sigui la persona que t'estigui intentant accedir a la informació, això seria una mesura molt bona de seguretat perquè no hi poguessin accedir. Per tant, aquí, en el cas de la VPN, us la recomano, hi ha moltes solucions. A mi, les que em donen més confiança són aquestes dues. Evidentment, són de pagament, perquè aquí és que no hi ha res gratis que sigui bo. Jo no hi crec en els xollos, ni de productes, ni de persones. Per tant, mal. Aquest seria un dels mínims que hauríem de tenir. I ara, una cosa que poder no hi heu pensat mai. Sabeu com es diu el vostre dispositiu? Quin nom li heu posat al vostre dispositiu? Per exemple, el mòbil? Generalment, si és un iPhone, posa iPhone D i la persona que l'ha disposat. Doncs això s'ha d'eliminar. Perquè només que tu t'estiguis ara mateix, si jo tingués les wifis enceses i tingués el meu nom al dispositiu, qualsevol persona que tingués activada la seva wifi o el seu bluetooth estaria mirant què és el que hi ha al voltant. Això és a nivell superdomèstic. No us dic res quan hi ha IMSI captchas. Que els IMSI captchas el que estan fent és anar analitzant quants són tots els dispositius que hi ha al voltant. Que això, un pensa, no tinc res que amagar, jo no tinc informació. Doncs tota la nostra informació té un valor. I al que nosaltres no li donem valor, hi ha unes altres persones que sí que li poden trobar. Doncs el que haurem de fer és canviar el nom del dispositiu. Una cosa molt graciosa, jo em passo moltes hores a les comissaries fent esperes amb els clients fins que ens toca el moment per anar a fer la denúncia. Vale. Doncs jo estava en una comissaria, estàvem a la comissaria de Sant Andreu i estava esperant amb la clienta i allò que estic fent temps, agafo la wifi del mòbil, l'obro i començo a mirar a veure quins són els dispositius que hi ha al voltant. I veig iPhone D, Marcelo, no sé quantos, i dic, nom i cognom. Bé, va passar el ratillo. Em poso internet, poso entre cometes el nom i el cognom i tanco cometes i comencen a caure'm informacions. I veig un perfil de Badoo, que és una xarxa de ligue,
que jo vaig dir, ai, Marcelo, t'he pillat. Doncs miro la fotografia, me'n vaig al Facebook, bueno, vaig fer una cerca avançada de la foto, que no té més. Et poses a sobre la foto i li dones buscar en Google i aquella imatge t'apareix en quants més perfils socials s'ha donat d'alta. Faig així i dic, hola, si és el de la garita, és el senyor que estava donant-los la benvinguda. I jo me'n vaig con el iPad i li dic, hola, eres Marcelo, no? I l'altre, hola, dic, mira, és que sóc profe vostra, no ens haurà tocat la classe, fijo, giro l'iPad i li ensenyo, li dic, és que tota aquesta informació ja és sobre tu. L'altre, van amb el número de tip i evidentment no posen el nom en cap cartell ni en res. Li dic, vés amb compte, perquè només pel fet de posar el teu nom i el teu cognom en el teu propi dispositiu, he pogut saber que estàs buscant nòvia o nòvio, no ho sé, que tens aquest perfil de Facebook, que tens aquestes xarxes, i això és una informació que no té per què fer-se pública. Això és una cosa que aquell senyor té aquella feina i l'última cosa que vol és precisament que se li digui. L'altre dia, quan estàvem al congrés HLS, que és el Homeland Security, que es fa a Tel Aviv, hi havia una sèrie de persones allà al voltant i un d'ells, per connectar-se amb nosaltres, perquè havíem de quedar, em va enviar un WhatsApp. Jo vaig pensar, ai, incauto lo que m'has mandado. M'envia un WhatsApp i veig el número de telèfon. I a mi això em surt per inèrcia, no ho puc evitar, soc obsesocompulsiva amb aquesta informació. Vaig agafar el telèfon i el vaig cercar en una de les eines que nosaltres tenim, que són de pagament i són per fer targeting, o sigui, per anar a treure el que hi ha. Li vaig treure tot, les adreces de casa, el perfil de Facebook on havia treballat abans, els altres telèfons, tot. I quan aleshores em va dir, hi, soy no sé quién, li vaig dir, no, sí, ja sé quién eres. Després, quan vam quedar, li vaig dir, vés amb compte, perquè ets una persona que té un càrrec bastant important i, clar, no cal que se sàpiga on vius. Sobretot per la competència, ni pel que no sigui la competència. Clar, em va dir, hòstia, què tengo que hacer para borrar esto? Dic, bueno, paso a paso. Tenim un gran problema, i és que encara que nosaltres haguem identificat la informació, quan hem de demanar que s'elimini, aleshores això ja comença la cosa a torces. Google ens diu, sí, no hi ha problema, mándame la còpia del DNI, i tu dius, ah, que bé, o sigui, t'estic demanant que m'esborris una foto i tu em dius que et doni una còpia del DNI. Hombre, anem a intentar arribar a un terme mig, no? Pues, si no els envies el DNI, no t'esborren la informació. Tenim diversos clients, un d'ells que és testimoni protegit, que jo porto anys darrere que s'esborrin informacions sobre ell. Clar, em demanen una còpia del DNI. Jo dic, ja, però és que és un testimoni protegit. Aquest senyor viu sota un número i, de fet, quan va a la Seguretat Social no va amb una targeta normal. Ell arriba allà, no explica la situació, simplement sap què és el que ha de dir i ja està, i la tenen. Però i ara què passa quan Google et diu, ja, molt bé, doncs a mi si no em dones la seguretat de que qui ho està demanant és aquesta persona, jo no em puc veure en el compromís d'esborrar una informació que igual després em ve un tercer i em diu, escolti'm, m'han esborrat la meva identitat digital, a vostè qui li ha demanat i qui li ha donat autorització. Per tant, ens quedem que no sabem què fer, si demanar o no demanar. Bueno, això, Google. Ara bé, Facebook, Instagram, Twitter, etc. Ens passa exactament el mateix. O tu aportes una informació que sigui de pes o vas amb una ordre judicial o aquella informació no s'esborra. Sempre hi ha diferents circumstàncies. Per exemple, tenim aquella que, si és amb un manament judicial, es fa efectiu en el mateix dia. Després tenim si Fiscalia, per exemple, ho demana. Però ara ve l'anterior. Tu has de convèncer amb un escrit de motivació per part del cos policial o per part de l'advocat, un escrit que motivi lo suficient com perquè, un, no t'arxivin la causa abans d'haver entrat al jutjat, quasi, o perquè digui, ah, vale, sí, va, li signem l'ordre i que demani l'eliminació. Pot ser que legalment sigui, per exemple, una calúmnia, que perquè un jutge determini que és una calúmnia s'ha de fer un judici, i ja us ho dic ara, que no hi ha jutjat en el món, que per una calúmnia faci un judici. Això, vaja, me juego las manos, és que no ho fan. Què és el que sí que fan? Si tu vas per la via civil i li dius, escolta'm, això és un problema perquè m'està generant una sèrie de mal, inclús té un valor econòmic, el que estigueu atemptant contra el meu nom. Vale. Aleshores, què és el primer que et dirà el cos policial? I qui és la persona que ho està fent?
I tu dius, vaja, és un usuari anònim. Doncs que sapigueu, i això és notícia noticiable, que si tu no vas al cos policial o al jutjat de guàrdia o al jutjat que et toqui de primera instància dient qui és la persona que hi ha al darrere d'aquesta calúmnia, s'arxiva la causa. Perquè no hi ha suficients recursos humans perquè es posin les piles amb aquestes coses. Aleshores, l'única facilitat que tenim és o intentar arribar a un acord amb el propietari del foro o directament en Facebook, o fer una ciberinvestigació per saber quina és la identitat tècnica que hi ha darrere d'aquest atac. Per exemple, demà és dijous? Val. Demà tenim un judici a Madrid, afortunadament jo no hi haig d'anar, en el que hem de demostrar que hi ha un youtuber que és molt conegut que està processat per 10 causes que són per abús de menors. És un youtuber que té 8 milions de seguidors i que és una persona que ha aprofitat la seva condició de fortalesa i d'influència sobre l'opinió pública per poder apropar-se a menors i aconseguir el que ell volia. Què passa? Que nosaltres, quan ens vam assabentar de quina era la situació, vam haver de demostrar que ell era l'instigador de tot el seu exèrcit de 8 milions de seguidors, que eren els que intentaven escriure aquestes noies. No ho feien els 8 milions, sinó que ell anava repartint tasques segons la confiança de l'època. Doncs això, que és una cosa tan difícil de demostrar, només s'ha pogut demostrar fent una cosa que només pot fer un cos policial o un detectiu privat que estigui autoritzat per fer això, i és enviar-li una ballissa digital. Una ballissa. Una ballissa és quan tu vols saber qui hi ha darrere d'un perfil de Twitter. Ara, per exemple, hi ha molts perfils de Twitter que són per atacar contra una causa en concret, contra un personatge en concret, contra una ONG, el que sigui. Doncs aquests perfils, encara que et posin Pepito Pérez, resulta que és un senyor que està a Segovia amb no sé quina IP. Vale. Doncs què passa? Que si nosaltres no podem accedir a aquesta informació, perquè el senyor no està donant la seva informació real, tu pots forçar que aquella persona et doni la seva identitat tècnica. Com? Enviant-li, per exemple, a través de missatge directe de Twitter, un enllaç o una fotografia en el que, quan cliqui, tu li estàs fent una cosa que és fingerprinting, que això és intentar-li treure la seva empremta tècnica. Quin és el seu navegador, quin és el dispositiu que està utilitzant, quina IP, quan ha clicat, quines són les cookies que té instal·lades, les actualitzacions, tota una sèrie d'informació que posa absolutament al descobert la identitat tècnica d'aquella persona. Què passa? Que tu no li estàs dient Pepito Pérez és no sé qui, no sé quantos. No, no. Tu li estàs dient al jutjat, miri, aquesta IP i aquest dispositiu ha fet aquesta acció. I amb sort, i si ho troben suficientment proporcional, el jutjat li demana a l'Internet Service Provider, per exemple Telefònica, que és qui està donant aquella IP, que en aquell dia i en aquell moment qui era l'usuari que estava tenint aquella IP. Perquè sabeu que les IPs hi ha algunes ja públiques i no d'altres privades. Bé, depenent del flux que hi hagi, donen accés a una o unes altres. Què passa? Que les ballisses, hi ha jutges com per exemple Eloy Velasco, que és absolutament radical i que et diu que les ballisses digitals no te les aproven si no és amb una ordre judicial. I després ens trobem amb uns altres fiscals que són d'una altra corda i amb uns altres jutges que són d'una altra corda que no els sap tan greu que tu estiguis forçant una comunicació amb un usuari que està utilitzant l'anonimat per anar en contra d'una persona i deixar-li calúmnies, injures, etc. Això per què ho dic? Perquè ara, encara que sapiguem que tècnicament es pot aconseguir, pot ser que ens trobem amb una gran frenada a nivell judicial i ens diguin, ho sento, però jo aquí no li posaré gens de mà. Val. Què més ens podem trobar? Espera, que tenia aquí. Ens podem trobar, per exemple, amb filtracions de dades massives, que de fet la més gran de totes ha estat ara fa poc, va ser a l'estiu, en el que ens vam trobar que hi havia milions d'usuaris que estaven rebent una sèrie d'amenaces a través d'internet, però que ells no sabien d'on venia. Doncs aquestes amenaces eren perquè havien format part d'una sèrie de bases de dades. La més gran que va patir LinkedIn va ser el maig del 2016, en el que tota la base de dades sencera de LinkedIn es va fer pública. Per què? Perquè va patir un atac i va poder accedir a aquesta informació. Aquesta és una altra empresa, Ashley Madison, que va haver de fer pública la filtració de dades, però que
va ser una cosa molt, molt maca per estudiar. Normalment els atacs són molt més fàcils des de dintre que des de fora, perquè tu quan estàs dintre tens un nivell de privilegi d'accés a la informació que des de fora no tens. Doncs el Chief Technology Officer va rebre un correu electrònic en el que deia, a part d'una nota amenaçant, en el que deia: vuestras redes sociales son tan inseguras que cualquiera podría acceder a sus bases de datos. I el que van fer és publicar tota la base de dades d'Ashley Madison, que és una xarxa social per persones que estan en una relació però que volen tenir una relació extramatrimonial. Clar, imagineu-vos lo xungo de la situació. Però ara vamos ja per a nota. Sabeu quants correus corporatius hi havia donats d'alta? De traca, eh? De traca. Correus corporatius de l'IBEX 35, correus corporatius de cossos policials, de ministeris, a lo que dé la màquina. Clar, a nosaltres ens van començar a caure clients que ens deien: ui, creo que estava en esa red, i tu, muy bien, anem a comprovar, a veure si sí. Però clar, tu has de demanar que ho eliminin de totes bandes, i això és impossible de frenar, perquè és irreplicable. La que una persona té accés a aquella informació, si vol, la pot estar replicant cada dia. Hi ha una pàgina, que abans us deia, que es diu Paste20, que és perquè tu puguis anar pujant bases de dades. Clar, això, bueno, doncs mira, com aquell senyor tingui temps lliure o senyora i estigui donant-li, de fet, el Confidencial, l'Espanyol, OK Diario i bueno, diferents tipus de notícies que s'estaven generant, tipus titular: 25 membres del Ministeri de Defensa formen part de la base de dades de Ashley Madison. Vámonos. 35 de Repsol formen part del tal. I tot ho anaven deixant com amb gotes. Clar, què em passa a mi un dia que vaig a fer una classe a un consell directiu? Els estic dient justament aquesta slide i veig una cara que s'arruga i dic... Dic, bueno, voleu que fem una pràctica en directe? Sí. I la persona que se li arruga la cara diu: va, prova-ho amb el meu correu. I dic: però amb el corporatiu, eh? Sí, no passa res. Sasca, surt el nom de l'usuari que tenia a Ashley Madison, el correu electrònic i la contrasenya. I el correu electrònic era el corporatiu. I era, gràcies a Déu, era del president de l'empresa. Que jo vaig pensar, bueno, de perdidos al río, perquè si arriba a ser el Chief Financial Officer, pues, hombre, igual té una altra repercussió. Clar, si tu estàs utilitzant el teu correu corporatiu per fins personals, només hi ha una lògica que li doni sentit, i és que tu creus que és el més segur de tots els que tu tens. Hombre, porque tengo un director de sistemas que esto me lo mira. Ya, bueno, pero es que como te lo mira, no lo utilices. Bueno, pues això passa en totes les cases. Com podríem saber si el nostre correu està hackejat? Us animo a que aneu a aquesta pàgina, hesidohackeado.com. Ah, molt bé. I què surt? Vermell o verd? Ah. És d'això. Doncs aquí hi ha dues opcions. Una que et diu: oh no, you have been pwned, que vol dir mal, t'han hackejat en aquest cas el correu electrònic o qualsevol dels serveis d'aquí. Us he posat els més típics: Dailymotion, MySpace, Dropbox, Moneybookers, Badoo, MySpace, Tumblr... Ah, no, mira, MySpace l'hem posat dues vegades. Només perquè sapigueu algunes dades curioses, del Dropbox va haver-hi 68.435.086 usuaris amb el seu usuari i contrasenya. Quants no han utilitzat el Dropbox perquè no sabien on posar les fotografies del seu mòbil? Un fotimer. I quants no tenien el doble factor de verificació activat? Hi ha molta gent que es dedica a fer perfils suplantant la identitat d'una altra persona, que segur que algú de vosaltres ha vist una sèrie xulíssima a la MTV que es diu Catfish. Ui, si no l'heu vist, això és obligatori, eh? Això, vaja. Catfish és un programa que van fer tres persones, dos d'ells són germans i el tercer és un amic, en el que un d'ells es va enamorar d'una noia a distància que no havia conegut, però van començar a intimar i d'allò la cosa s'agafa xispes, i va arribar un punt en el que ell va dir: bueno,
vamos a conocernos, ¿no? En persona, y la otra le comenzaba una larga. Ay, bueno, sí, no sé, ya lo veremos. Ay, bueno, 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 ¿qué va a pasar? Que aquesta persona estava casada, tenia 12 fills i era membre d'una comunitat, que ara no recordo com es diu, una comunitat Amish, que ho feia tot d'amagades i com no podia utilitzar la seva pròpia imatge, havia anat a internet, havia buscat una sèrie de fotografies a un Facebook que estava obert i estava clonant el Facebook d'una pobra senyora que clar, que l'home s'havia enamorat però bojament i que quan la van a conèixer va dir però esto que ruïna és. Doncs ell aleshores es va sentir tan traït i tan malament que va decidir fer un programa que es diu Catfish en el que busca de diferents persones que estan en situacions semblants a la d'ell quines són les realitats de les identitats que s'estan utilitzant. Aquí, si us surt o no ha sido hackeado, aleshores heu de mirar quines són les bases de dades que us estan indicant, quina és la data i a veure si està clicable. Si està clicable i punxem, podem anar a la base de dades que probablement s'hagi fet pública a Pastebin. Quan tu vas a Pastebin pots buscar el teu correu electrònic i veure quina és la contrasenya que t'està ensenyant. Igual que podem utilitzar Sido Hackeado, també podem utilitzar Have I Been Pwned. Les bases de dades són diferents perquè no estan alimentant-se de les mateixes fonts d'informació. Això és com si fos un hospital que ha tingut accés a un número determinat de bactèries. Doncs tindré informació sobre aquestes bactèries, però clar, si no ha analitzat unes altres que estan en un altre país, no podrà donar cap tipus de vacuna pel que no han hagut d'analitzar. Doncs en aquest cas, Have I Been Pwned es nodreix d'unes altres fonts d'informació. Aquí també podeu fer la cerca del vostre correu electrònic a veure què és el que us apareix. També ens serveix per noms d'usuaris. Podem posar el nom d'usuari, tant en el cas de He sido hackeado com en el de Have I Been Pwned, a veure què és el que us apareix. Aquest és per mòbils? Per tot. Ara hem fet la prova, molt bé, ens dona un resultat i ens diu oye, estàs en la base de datos de Pastebin. I tu dius, anem a mirar a veure què és el que hi ha a Pastebin. Doncs a Pastebin, si tu te'n vas a fer la cerca, et pots trobar comptes de Spotify, d'iCloud, de Netflix, de Visa, de Mastercard, del que vulgueu. Perquè el que fan és, qualsevol base de dades té un preu que és oscil·lant en funció de la novetat que tingui en el mercat negre. No és el mateix una base de dades de LinkedIn que està sense explotar, que el primer que faran és vendre-la a un preu determinat i després, quan ja han tret una sèrie de beneficis, la fan pública. Aquesta informació es pot utilitzar com una font oberta o pot ser que tu no te n'adonis però que l'estiguin revenent en el mercat negre per una altra banda. Hi ha pàgines senceres que estan formant part dels dominis .onion que tu els pots trobar a la Deep Web. Sabeu que ja, de fet, vam veure una eina guapíssima a Israel en el que ens ensenyaven a fer cerques dintre la Deep Web a certs dominis que per diferents tipus de sectors estaven oferint informacions. Per exemple, sector farmacèutic, sector elèctric, sector banca. Hi havia un que era molt interessant, que jo no sabia que era tan buscat, que és amb la gent que fa halterofília, que prenen, a alguns d'ells, una sèrie de... Com li diuen ells? No són vitamines, és per estimular el creixement del múscul. Anabolitzants. Esteroides. Doncs hi ha un mercat negre d'esteroides brutal. Doncs el que ells feien és fer cerques amb noms de marques conegudes per veure si formaven part d'aquest mercat negre. Doncs el mateix es fa amb les contrasenyes, amb les còpies dels DNIs, amb les còpies dels passaports, còpies de targetes de crèdit, de tot. De fet, he fet una cerca abans de venir i ens han aparegut DNIs sencers de persones. Després passa el que li va passar a aquell senyor de Montgat, us en recordeu? Que va tenir un problema gravíssim, que va haver d'estar a presó a Tailàndia i tot, perquè algú havia utilitzat el seu DNI. Doncs mira, si tu no ets conscient que el teu DNI està pol·lulant per la xarxa, doncs bueno, l'ús que se'n faci d'ell tu no ho pots evitar. Aquí ens trobem comptes d'iCloud. Aquest matí em deien, ens està dient una víctima
que el seu exmarit li està enviant captures de pantalla del seu WhatsApp, però ja no viuen junts. Com pot ser? Doncs molt senzill. La persona tenia la mateixa contrasenya a l'iCloud que quan vivien junts. Ella havia activat que es fes una còpia de seguretat a l'iCloud de totes les converses. Aleshores, una a dos. O tu tens accés en algun moment determinat físic al terminal del telèfon, al propi WhatsApp, te'n vas a configuració de WhatsApp i li poses WhatsApp web. T'obres un ordinador, fas una fotografia al codi QR que t'apareix i automàticament estàs veient en pantalla. La majoria de les persones ni s'entenen que allò ho tenen obert i cada vegada que vol accedeix, captura la pantalla i li envia. És una manera d'estar exercint un control a distància sobre el que aquella persona està fent amb la seva privacitat. I el mateix passa amb l'iCloud. Si tu tens el teu usuari i contrasenya sense doble factor de verificació, doncs pot ser que les teves contrasenyes estiguin aquí i tu no te n'adonis. De fet, hi ha ple de comptes de Spotify Premium o de Netflix Premium o inclús targetes de crèdit que estan pujades aquí a internet i que al final s'acaben cremant perquè, evidentment, si l'estàs utilitzant diverses vegades i la persona se n'adona, posa una denúncia, va al banc i aquella targeta queda eliminada. Però, bueno, els dies que tu no te n'adones, pues mira, esto te pasa. Hi ha un projecte fantasma que es diu ghostproject.fr, que ara ja l'han fet de pagament. La policia de França el va tancar en el seu moment, però ara hi han tornat un altre cop. Que tu poses el teu correu electrònic i et diu quines són totes les contrasenyes que s'han trobat sobre tu. Però clar, si tu saps el correu electrònic d'una altra persona, tu fas la cerca i ja acabes tenint la contrasenya, i això és un problema. Perquè, bueno, pots utilitzar l'usuari o pots utilitzar el correu electrònic. I ara, si pagues, pots seguir fent la cerca. I ells tenen una base de dades que és la més gran del món, coneguda, que el que va fent és agafar totes les noves bases de dades i les va posant aquí dintre i te les va indexant. Per tant, tu busques un correu electrònic i et va dient quina és la contrasenya. Molt bé, ara anem a veure com funciona un atac. En aquest cas, és un atac que diguem que encara no s'ha decidit si serà dirigit o si és un atac que sigui aleatori. Us he posat dues fotografies. Lamentablement, és l'única fotografia a la qual s'ha tingut accés d'un grup criminal, en aquest cas a Costa de Marfil. Costa de Marfil, Nigèria i Costa d'Ivori són especialistes en poder fer diferents tipus d'estafes a distància i de sextorsions. Nosaltres hem notificat els diferents consulats dels diferents països perquè això afecta reputacionalment el propi país. Per tant, és important que com a mínim tinguin un protocol d'actuació cada vegada que alguna persona està afectada per una estafa d'aquest tipus. Però aquí què passa? Que el criminal encara no ha decidit quin és el tipus d'atac que farà. Comença a fer proves. Quan és un atac dirigit, generalment va contra una persona en concret, especialment si és o una celebritat o alguna persona que li importa molt la seva reputació. Però si és un atac aleatori, qualsevol de nosaltres pot caure, qualsevol víctima anònima, que pot tenir diferents motivacions. Aquí n'he posat només quatre: diners, que sembla que sigui la més evident, carregar-se la reputació d'una persona per un motiu polític o per activisme o per aconseguir més informació. Per què per diners? Doncs perquè per diners és una cosa ràpida, no? Tu exerceixes una extorsió i si tens sort et contesten. La major part de les persones, quan estan sent extorsionades, tenen tanta por a perdre la seva reputació que el que fan és pagar. I és l'última cosa que s'ha de fer quan t'estan extorsionant. La primera que no s'ha de fer és contestar. La segona, mai contestar ràpid. I la tercera és mai dir, venga, vale, sí, te pago. Perquè no deixes de pagar mai. Perquè la informació ja la tenen. I el mal el poden acabar fent. Però si detecten en tu que t'importa molt la teva reputació i que tu pagaràs i que pagaràs ràpid, o que, oye, 800 no tengo, però 500 sí que tengo. Aleshores ja saben que tu estàs picant. I en els atacs aleatoris, el que fan és un grup de persones amb una sèrie d'ordinadors, molts d'ells tenen bots, són robots que es dediquen a escriure a les persones a lo loco,
generalment agafant una base de dades i anant contra els diferents missatges a Facebook, a LinkedIn, a Twitter, intenten aconseguir que aquella persona s'incomodi pel que els estan demanant. Després tenim els atacs dirigits, que són els que a mi més m'agraden. A mi m'agraden el més lleig que us pugueu imaginar a internet. Tot el que sigui una motivació psicològica que tingui una finalitat d'anar contra algú, a mi el que més m'agrada és treballar amb psicòlegs criminalistes que el que fan és profiling, per poder veure quin és el tipus d'agressió i quina és la motivació d'aquesta agressió. I en el cas dels atacs dirigits, per exemple, contra celebritats, el que fan principalment és identificar quines són les vulnerabilitats emocionals i psicològiques d'aquella persona en aquell moment determinat. Per exemple, professionalment, si tenen alguna cosa a explotar. Clar, si fan una cerca a Facebook i veuen un nom i uns cognoms, o la fan al revés, la fan a LinkedIn, van a una empresa en concret i veuen noms i cognoms, miraran a veure si té Facebook i miraran a veure si té algun correu electrònic o algun telèfon. A partir d'aquí, el que intentaran és buscar quines són les millors maneres de poder-se apropar a aquesta persona, on es sent més còmode, a WhatsApp, a Facebook, a través del correu, i per tant busquen les millors hores per contactar i el millor mitjà. I si una persona t'està extorsionant o t'està extorsionant, no us preocupeu que estarà sempre disponible. No és allò de, ai, ara no puc hablar. No, no, no. Si vol intentar lligar amb tu, bueno, estarà disponible a qualsevol hora del dia, per qualsevol mitjà, et donarà totes les facilitats. Doncs a mi, aquest grup concret, que són celebritats i directius, m'encanten. Vam tenir, no fa molt, una allau de víctimes de sextorsió que eren directius d'empreses i directives. Tots em deien el mateix. En el moment en què estàvem a la comissaria de les Corts, que està al grup d'extorsions i de segrestos que treballen junts, i està amb nosaltres, la persona no parava de dir «¿Qué gilipollas que soy? ¿Qué gilipollas soy? ¿Cómo he podido creer que una chavala de 23 años quería ligar conmigo por LinkedIn?» I dius, a veure, si generalment pel carrer no et passa, ¿cómo es que en LinkedIn partes la pana? No pot ser, no pot ser. Però les noies, per exemple, ens deien el mateix, és «¿Cómo puede ser? Yo esto no lo hubiera hecho nunca en la vida real». O sigui, ojo, ¿eh? En la vida real, però si internet també és la vida real. Bueno, pues estan allà a la comissaria, el que més els preocupava és que no s'enterés la família. Però a més és que és un clàssic, eh? Ai, com s'entere mi mujer, ai, com s'entere mi marido. I tu dius, bueno, vale, tu estàs amb ells i el primer que has de fer és intentar protegir la resta de xarxes socials, perquè pot ser que només s'hagin fixat que tens Facebook, però igual no s'han fixat que el correu corporatiu de l'empresa és públic. Hi ha eines per poder saber quants correus electrònics hi ha d'una empresa. Si són llestos, el primer que faran és, vale, treballes a JP Morgan, molt bé, doncs vaig a utilitzar una eina que és un hunter de correus electrònics per buscar quants correus de JP Morgan són públics i si aquella persona és el Chief Executive Officer, li enviaran un correu i li diran, hola, senyor Walter, hemos encontrado este vídeo de usted y usted ha hablado con esta señorita. Todos sus empleados, y claro, agafan tot el llistat dels empleats i li enganxen el correu electrònic, veran este vídeo. Aleshores, els hi posen un vídeo a YouTube que efectivament és públic, però que només funciona si tu reps aquell enllaç. És a dir, no és públic a internet, sinó que tu el tens en un candau i si arribes a aquell enllaç el pots veure. Clar, què és el que diuen? Estamos a un clic de quitar el candado. I quin és el titular que posen a YouTube? El senyor Walter no sé què se masturba en una webcam delante de una niña de 10 anys. Clar, això és infal·lible, perquè la persona que ho rep és mare meva. Primer, és mentida, però els és igual. Si el que volen és un mecanisme de que tu et trenquis i aleshores acabis pagant. Doncs què és el que hem de fer? I és molt bèstia l'actuació que s'ha de fer. Primer, comunicar a tota l'empresa que s'ha rebut una sèrie de correus electrònics que són malèvolos, com es diu, bueno, que són malignes, que si cliquen en l'enllaç estaran infectant a l'empresa, o sigui que si rebeu algun correu d'aquests, alguien ha hecho algo, tu pots dir, cuidado, porque puede ser un cryptolocker. Això vol dir que et xifren tota la informació. I el que els hem de fer és canviar-los a tots aquesta adreça.
perquè si ells estan rebent de nou un altre correu electrònic, no els arribi. Això és un problema, perquè clar, també el correu electrònic de l'extorsionador l'hem de posar a una llista d'espam. De manera que cada vegada que estan rebent alguns d'aquests correus un e-mail des d'aquest correu electrònic, li arribi a una llista d'espam i per tant no arribi. Més coses que hem de fer, ens hem de fer alertes amb les eines que utilitzem perquè cada vegada que aquella persona publiqui el nom del xif o publiqui una sèrie de paraules clau, ens arribi l'alerta i puguem demanar l'eliminació immediata. En el cas de les celebritats també tenen uns altres problemes bastant seriosos, i amb això acabo, tenen problemes bastant seriosos com per exemple que quan tu estàs en el món públic, qualsevol persona pot intentar utilitzar les teves imatges encara que no siguin ells. I en el món del futbol ens ha passat molt, de persones que han clonat el telèfon al telèfon. Han clonat la imatge d'aquell futbolista i s'ha posat en contacte amb diferents persones. I de fet ens va passar amb uns jugadors d'un club de futbol que ells deien, oye, qué raro, se me están plantando chavales en mi casa y yo no he quedado con nadie, es que no lo entiendo esto. Bueno, pues algú havia trobat l'adreça, perquè si és un poble que no és massa gran, fàcilment la troben, i els estaven fent públiques xarxes socials que no eren d'ells. Anem a fer un resum. Quins són els tres grans temes que heu de tenir en compte? Un, els dispositius mòbils, sempre amb les càmeres que estiguin tapades, tant mòbils com fixes. Utilitzar sempre antivirus tant en mòbils com en ordinadors com en tauletes. A nivell de connexions, mai navegar amb wifis obertes si no és amb una VPN. No compartir xarxes de Bluetooth ni de wifi i evidentment mai posar el nostre nom real del dispositiu. No tenir el router configurat per defecte, això és molt típic, que te l'instal·la Telefònica i tu ja no el tornes a tocar mai més. Sempre ha d'estar activat el filtre MAC. I això li podeu demanar a la pròpia companyia que us l'activi. I finalment el comportament de l'usuari. Nosaltres podem tenir un comportament d'usuari que no sigui el desitjat. Per exemple, un excés de confiança. Quan nosaltres no coneixem algun usuari, però en canvi li estem aportant un munt d'informació. Fotografies, vídeos, hores en les que tu estàs disponible. S'han de trencar també falses creences. Una és que Apple no és més segur que un altre dispositiu. No ho és. El que passa és que abans la quota de mercat d'Apple era molt més petita i per tant als grups criminals no els interessava anar contra els dispositius d'Apple. Però ara la quota s'ha ampliat tant que els hi segueix sortint molt a compte. Per tant fan malware a mesura dels dos grups de població o els tres grups de població. El típic de en el mòbil no entra en virus, error. En el mòbil entra en virus i és la millor porta d'entrada del virus. Per què? Perquè estem com a mínim 8 o 9 hores amb el telèfon a les mans, o 12. De fet, hi ha algú que és el primer que fa quan s'aixeca. I creure que la nostra informació no és important, això és l'error més gran que podem pensar. Perquè si nosaltres no li estem donant el valor que un criminal li podria donar, no utilitzarem la seguretat necessària com perquè aquella informació no estigui segura. Jo us deixaré la presentació, us deixaré també l'activació del doble factor de verificació. Podeu anar fent contínuament cerques amb el vostre correu electrònic. Us recomanaria que poséssiu en pràctica aquestes petites mesures i a disposició del que vosaltres necessiteu ara i més endavant. Us deixaré unes targetes per si les necessiteu i tot el que sigui lleig, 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 ens ho passeu, que a nosaltres ens encanta, ja sigui per estudi o per feina. I moltes gràcies. Està haciendo amigos, ¿eh? Hombre, claro. Bé, tenim una copa de cava fora, però si hi ha alguna pregunta que... Molt bé. Fede, Javier, algú més? Fede. Una pregunta. Si navegar per VPN, navegar segur, però normalment són de pagament les més segures. I t'has de donar d'alta amb un usuari i una contrasenya. Realment l'empresa que està darrere d'aquest VPN té aquest
usuari aquesta contrasenya. Vale. Mai és segur. Això. A internet sempre s'ha de mentir quan estàs donant les dades. Aleshores, pots utilitzar un correu electrònic que sigui de guerrilla mail o de 10 minut mail, que et duri 10 minuts i ja està, i la contrasenya la que tu vulguis. Però no tindran el teu correu electrònic vinculat a la teva identitat personal ni a la teva identitat professional. Gràcies. De res. Javier. És una pregunta en el fons doble i és sobre els núvols. No? El primer és una llegenda, suposo, que parla de que el Drive, de Google i de més, si no és de pagament, els drets, diguéssim, de propietat intel·lectual pertanyen a Google, no sé si això és veritat o no, i llavors això és una falta de seguretat. Quan has comentat el tema de l'iCloud, que continua sent un altre núvol, has parlat també de que aquestes bases de dades han estat públiques. No? Primera pregunta, és millor tenir un núvol propi, és a dir, un disc dur a casa i fer com a repositori el teu disc dur en comptes d'utilitzar aquests núvols, diguéssim, lliures, no? Que poden ser de pagament o no? Vale. I la segona pregunta és, tota aquesta nova tecnologia que està sortint de l'Internet of Things, que moltes vegades, bueno, moltes vegades sempre s'acaba guardant la informació de obro persiana, tanco porta, obro no sé què, s'està amagatzemant en un núvol, sí, sí. Aquest núvol quina seguretat té? Perquè llavors ja passes del món físic a l'encara més físic, sí, sí. No? Com deia aquesta persona. Sí, no? Sí. Poden estar obrint-te la finestra o a la persiana i després entrar un caco real més físic encara, no? Dins de casa. No? Mira, el primer de tot és que hem d'assumir que la seguretat absoluta no existeix. D'entrada, perquè és una percepció. Perquè jo em puc sentir molt segura d'una manera determinada que qualsevol company meu que sigui tècnic em dirà estàs boja. I al revés, jo tinc amigues que se senten segures amb uns nivells de seguretat que jo estaria prenent somiant perquè em baixessin les pulsacions. O sigui que no existeix al 100%. Ara, amb el cloud, jo hi ha coses que mai posaré en un cloud. Per exemple, mai posaré una còpia d'un DNI, mai posaré una còpia d'un passaport ni d'una targeta bancària. Per què? Perquè Google és segur fins que deixa de ser segur. I de fet, arribarà un moment, i tots ho veurem, en el que hi haurà una gran fuita d'informació a Google, per exemple, o a Amazon Web Services, o a qualsevol altre servei que nosaltres considerem que és invencible. Però a veure, si han hackejat la pàgina de l'FBI de la CIA, és evident que no escatimen en gastos. O sigui que la seguretat del 100% no és així. Però jo em quedaria amb l'última part, que és la del comportament de l'usuari. Allà tenim les eines, nosaltres podem tenir la garantia, entre cometes, de que són empreses que són líquidament bastant solvents, però que hi ha algunes informacions que mai han d'estar... De fet, hi ha algunes informacions que mai haurien d'estar digitalitzades. O tu les digitalitzes i les elimines, perquè si no, no funcionarem. I amb el tema de la domòtica és el mateix. Hi ha, per exemple, persones... Jo a casa meva tinc una càmera que està integrada a la pròpia mirilla, que quan algú ve, a mi m'arriba una notificació. I quan algú toca el timbre, a mi m'arriba una notificació. Per què? Perquè jo vull saber qui s'està apropant. O abans de que jo obri la porta, miro, i com té una càmera que és bastant ampla, jo puc veure tot el replà. No només estic mirant la cara del senyor. I de fet, em fa captures de pantalla si jo no obro la porta i me les envia al mòbil. Clar, aquestes coses es poden utilitzar per facilitar-nos a nosaltres la vida, però també es pot donar la volta. És a dir, vale, i a mi qui m'està dient que aquesta càmera que jo tinc instal·lada a casa, que m'està mesurant la temperatura, la humitat i el no sé què, no m'està gravant tan bé amb els micros, perquè això ha passat. I les televisions LG, suposo que sabeu quin és el gran problema que van tenir, que aquestes televisions estaven utilitzant la càmera i l'àudio per fer tota l'estona un accés a la informació de les persones que estaven davant de la televisió. I això també va passar, per exemple, amb l'aplicació de la Liga. S'utilitzava el micròfon per poder saber la freqüència d'emissió dels partits de futbol i comprovar si la geolocalització d'aquella televisió o d'aquell lloc on s'estaven emetent una sèrie de sons formaven o no formaven part dels clients que la Lliga tenia i que per tant tenien els seus codificadors. O sigui, aviam, ens pot servir per les dues coses i el límit està en l'ús que facin d'aquesta informació. Ara, jo no em sento segura treballant amb un iCloud, per exemple, que estigui
guardant les meves converses de WhatsApp. Jo prefereixo no tenir les meves converses de WhatsApp que no que en algun moment determinat puguin ser accessibles. Comoditat i seguretat mai aniran drama, eh? Això també és cert. I què es fa amb els pagaments per hotels i així, que has de donar el DNI, el correu i el compte bancari? Mira, el primer de tot, els pagaments que s'han de fer online sempre s'han de fer amb una cibertargeta, sempre. Tu, una cibertargeta. Tu vas al banc i li dius, vull una cibertargeta, ho pots fer també online. Ells ja et donen una quantitat en concret, per exemple, 500 euros, 1.500 euros, 10.000 euros, el que tu consideris, fas els pagaments a través d'aquí, però mai tenen més límit del que tu l'has recarregat. És com portar un moneder, i a més no podria ser. Jo te la puc ensenyar, jo tinc una. És de cartró, és una targeta fictícia i no té cap compte associat a darrere. Per tant, encara que te l'agafin, si té saldo, te roben el saldo. Però si no... Sí, però la cibertargeta és de les millors coses. Mira, ara a Israel, per exemple, a mi em va sorprendre molt la primera vegada que hi vaig anar perquè ells no paguen amb NFC. Clar, jo vaig arribar allà, les meves bandes magnètiques, sincerament, ja no funcionaven perquè jo portava un imant al bolso i no em vaig fixar. I sorpresa la meva, quan arribo allà al seu any nou, vaig a fer el pagament i em diuen, què haces, no? Apropant així la targeta i jo, però que funciona com banda? Sí, sí. I jo, ostres, i ara què faig? Vaig haver de trucar al meu banc, demanar que em fessin un ingrés en un compte, anar a una oficina de Money Transfer o com sigui, i agafar els diners en mà, perquè no funciona amb NFC. De fet, és més. Ojalà us hagués pogut portar més, però no és el cas. Nosaltres tenim unes targetes, a partir d'ara, les nostres targetes de presentació seran així. És una targeta que és activa, porta un xip dintre i el que et fa és que t'anul·la la lectura de les targetes. I és dura, eh? Això són 1,2 mil·límetres. Les tenim personalitzades, però també les podeu trobar a través d'Amazon. I jo la porto sempre en el meu moneder. Per què? Perquè si hi hagués alguna persona que se m'apropés al bolso, amb els lectors d'NFC no podria llegir la informació que hi ha a les targetes. Si no, et poden anar a fer càrrecs de 20 euros. Que tu dius, 20 euros, però és que el crim organitzat està finançant el terrorisme. Per tant, poca broma, 20, 20, 20, perquè... Jo vull 40 d'aquestes per mis socios. Vale, ok. Amén. Val. Jordi, tenies una pregunta? I després, quan et demanen el DNI, el passaport, etc., l'altre dia em va passar, em van demanar online la còpia del passaport i tu estàs de testigo. Jo vaig dir, què? Jo envio una còpia del passaport? Ni de conya. Quan va venir el senyor m'arriba amb un iPhone i li dic, ¿usted va a hacer la fotografía con esto? Sí. Dic, ¿y dónde lo está subiendo? No, a nuestra nube. I dic, ¿y su nube a quién pertenece? Va mirar així i era als de Microsoft, com li diuen ara, el 365. Jo vaig pensar, mare meva, i jo no sé si tenen el doble factor de verificació activat. Clar, és que és molt heavy. És que tu li estàs donant la cosa més valiosa que pots tenir, que és la teva identitat, en un país en el que tu no pots acabar-te de defensar el tot bé, i aquella informació la dones. Pues l'has de donar, perquè si no, no pots dormir. Jo al final jo vaig dir, bueno, de tripas corazón, i que sigui el que sigui, li vaig donar i li vaig dir, us demano per favor que després de la meva estança elimineu aquesta informació. De fet, bueno, tenim el GDPR, que nosaltres podem exercir el nostre dret a rectificació, a eliminació de la informació perquè no estigui tan disponible. I de fet, vaja, us animo molt a que estigueu fent, a que estigueu exercint el vostre dret també amb la llista Robinson. Sabeu, no? La llista Robinson, vamos. Ah, vale. Clar, és que s'ha de demanar que no us arribin informacions comercials si vosaltres no heu donat autorització. Només cal que dieu els vostres correus electrònics i números de telèfon perquè us deixin de trucar. I a part de que no us espatllaran la migdiada, sempre és útil. Quasi que ja està. Què va passar amb Stratford fa el 2011? Què va passar? Stratford. Recorda-m'ho, perquè no me'n recordo. Una agència que també era privada d'intel·ligència. Pues no tinc ni idea. No ho sé, no ho sé.
però danos... Si us sembla, podem continuar mentre fem una copeta, però abans m'agradaria donar-li a la Selva. Ui. Això que pesava tant. Sí, sí. Ho ha tirat. Això. Ui. Quina emoció. Això. És un obsequi. Oh, moltes gràcies. És un pongo de Vidal Plomo. Sí, senyor. Molt bé. I ja està, que tenim... T'agraïm molt que hagis vingut. Moltíssimes gràcies. Et regalem també el calendari que fa un membre de la nostra entitat, de fet, sí. El fill del primer president, el calendari ermità, i t'agraïm moltíssim, de debò, que hagis vingut. Novament, de debò. Moltes gràcies a vosaltres. Encantada.